Però ja ells ens diuen que clar, Independència ja! Independència ja! Independència ja! Independència ja! Independència ja! Aquesta és la vostra democràcia. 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 Aquesta és la vostra democràcia.
passi una altra vegada. S'ha passat. No cal tindre l'eixo, cal tindre allò el braç de no sé quant. Característica. Ara vam dir, què es necessita? No, a més deuen dir, que ve la tele. Deuen agafar el pacient, que ve la tele. Podríem cenar allà i m'arriben. Primer anem a baix i a la tarda direm que no ho anem a baix. Aquests amb el cigarro a la boca. Aquests estan als espats.
Nosaltres anem tirant endavant, però... Laura, fes de directora.